Benvinguts i benvingudes amb aquesta lliçó sobre com parlar de la mort o com explicar la mort als nens, a les nenes, als infants i als adolescents. Mireu, en aquesta lliçó jo crec que us puc recomanar molt aquest llibre. De fet, en tot aquest tema us puc recomanar molt aquest llibre, El nen i la mort, de la Montse Esquerda i l'Anna Maria Agustí, és de Pagès Editors. Jo crec que dona pistes i té una bibliografia molt útil. I jo m'he inspirat molt amb el que elles diuen. Insisteixen molt en que s'ha de parlar de la mort tan aviat com sigui possible. En quan surti a qualsevol conversa, nosaltres l'abordem. No hi ha una edat per parlar de la mort. A mesura que la vida va succeint, hi ha molts moments en els quals la mort s'ha d'anar introduint. I sobretot s'ha de parlar de la mort quan una mort és previsible. Quan, per exemple, tenim una persona propera, una persona estimada que està malalta i que previsiblement morirà. Aquí és un moment molt important per parlar de la mort, perquè seria una crueltat i generaria vulnerabilitat a l'infant que nosaltres no el preparéssim per aquest motiu. Llavors, quan passés, estaríem en una situació d'haver de generar tota una explicació, tota una comprensió, tota una resituació de la realitat que si hem parlat abans li hem facilitat molt el procés. Per tant, tan aviat com sigui possible. Aquesta seria la primera idea. La segona és que nosaltres hem de parlar sense mentir. Hem de parlar sense mentir i responem bàsicament les preguntes que ens facin, amb un llenguatge comprensible. Moltes vegades els infants pregunten coses i volen saber la resposta d'aquella pregunta i a vegades la tornen a fer i la tornen a fer perquè l'estan elaborant i l'estan integrant, no? I és molt important que nosaltres contestem de forma al màxim de natural possible. A vegades hi ha coses que simplement la naturalitat serà això no t'ho puc dir perquè no ho sé, però hi ha gent que pensa que passa així, hi ha gent que pensa d'aquella manera i en aquests casos també és molt adequat preguntar-los i tu què intueixes que deu ser veritat? Què intueixes que deu passar? Ho dic perquè jo crec que està bé que els infants sàpiguen la nostra opinió, però també sàpiguen què és la nostra opinió, què és la nostra experiència, i el que estem demanant és que ells tinguin la seva pròpia experiència. Jo li puc parlar del cel, jo li puc parlar de la vida eterna, jo li puc parlar de la reencarnació, jo li puc parlar que les persones un cop que moren no tornen a reencarnar-se mai més, jo li puc parlar que puc dir la meva vivència, la meva experiència, però és molt savi dir-los i tu què penses? I tu com ho vius? Perquè li estàs demanant que ell amb els anys, quan sigui més gran, quan comenci, ha de ser responsable de les seves pròpies creences. Per tant, sense mentir, responent les preguntes de forma comprensible i oferint-li la possibilitat que ell tingui una opinió diferent. La tercera forma de com parlar un nen de la mort és ser molt receptiu a les emocions, a les seves emocions, donar-li permís perquè les tingui, perquè es posi trist, perquè es preocupi, perquè pugui mostrar el plor, si és necessari, o la preocupació o la por, i que nosaltres som allí per contenir-los, som allí per abraçar-los, som allí per donar-li seguretat, i plorar no passa res. És normal que nosaltres plorem i ens emocionem quan persones a les que hem estimat s'han mort o s'estan morint o acaben de morir. I és bo que els nostres fills, les nostres filles, els nens, les nenes, els joves, els adolescents vegin que nosaltres ens permetem sentir perquè som persones que donem importància als vincles emocionals. I la mort significa que el vincle emocional s'ha transformat extraordinàriament i això genera un dol. I per tant, siguem receptius a les seves emocions, donem permís per sentir, perquè les puguin expressar de forma sana i segura. Vull dir que puguin trobar un espai per plorar, un espai per treure el neguit, la impotència, la ràbia, però que sigui un espai mínimament segur en el sentit que si el veiem nerviós li podem dir vols que cridem? Vols que piquem un coixí? Vols que... Llavors treure aquesta ràbia en un entorn segur, perquè si ell no té un entorn on treure això de forma segura, tendirà a treure aquesta ràbia a l'escola, amb els companys, amb els amics, a l'equip de ballet o de futbol o al grup d'anglès. Molt bé. Per tant, receptiu a les emocions, donant permís i que puguin expressar de forma segura. I llavors hi ha més coses.
Més coses bastant concretes. Quan tu has de dir la notícia, jo crec que l'hauries de fer bàsicament en tres, verbalment en tres, i en fets afegint un quart pas. O sigui, verbalment farem 3 passos i afegirem un quart pas, però que no serà verbal, sinó que serà de fet. Els 3 passos verbals són, la primera és fer una introducció molt clara del fet. Una introducció molt clara. I la introducció molt clara jo crec que hauria de ser una cosa així com t'he de donar una mala notícia. I per donar-te-la és lògic que jo busqui un espai de tranquil·litat on no serem interromputs, on puguem estar atents, on jo pugui estar en una certa proximitat, jo pugui tocar-lo físicament si és adequat. Però la idea és molt clara, t'he de donar una mala notícia. Hi ha una cosa trista que ha passat, o una cosa... A vegades també podríem fer d'alguna manera alquímia del pensament. Hi ha una cosa molt important que ha passat, que la gent la considera trista, però que a la millor no és trista, però sí és molt important. Llavors aquest és la intro. Ha passat una cosa molt important. O t'he de donar una notícia que et costarà de pair, o que ens costarà de pair. T'he de donar una notícia que és difícil d'integrar, però que si la integrem creixerem més. Aquesta és la intro. La segona és explicar el fet en si. I el fet té a veure amb que la mort és quan el cos deixa de complir les seves funcions. I per tant, li hem d'explicar ahir tal persona va deixar de respirar. Ahir el cor li va deixar de bategar. El cos en aquest moment ja no compleix les seves funcions ni les complirà. Mai més. Ahir va morir. O aquest matí ha mort. I la paraula és mort. Per favor, no fem servir eufemismes. No diguem ha marxat, perquè si ha marxat tornarà. I això no és veritat. Però en la mentalitat d'un infant, quan la gent marxa, torna. Si li dius, ha marxat a l'últim viatge, doncs molt mala idea. Perquè cada vegada que anem de viatge, ell pensarà que potser és aquest viatge. O jo recordo una família que se li va acudir la idea de dir-se als seus fills que la persona que havia mort s'havia convertit en un colom, en un ocellet, i el nen va començar a agafar terror a tots els ocellets i a tots els coloms que hi ha a la ciutat. Perquè, clar, què és aquests que són? Altres avis morts i a la polleria que hi ha. Tot d'avis, m'explico, que m'estic menjant l'avi d'un altre. I clar, vull dir que per favor, va morir. No fem eufemismes. El tercer pas és acollir llavors les emocions i respondre a les preguntes, des de la proximitat, des del contacte físic que sigui adequat, i interessar-se pels seus sentiments, com et sents, què penses, com et trobes. I tenir present que moltes vegades, al primer moment, un es desubica, i un no sap el que sent, i no li sap posar paraules, o fins i tot no s'ha fet el càrrec del que això significa. Per tant, aquest acollir emocionalment, respondre preguntes, interessar-se pels sentiments, es fa verbalment, però es perllonga. Es perllonga també amb els fets durant els propers dies. I després d'això, cal fer una cosa amb els fets, que són incloure el nen o la nena amb els rituals i amb el procés d'elaboració del dol. Cal que els nens puguin anar-se a acomiadar. Cal que els nens i les nenes, que els joves, que els adolescents puguin entrar i puguin anar al tanatori o puguin veure l'àvia, la mare, el germà, qui hagi mort, i li puguin dir el que li vulguin dir. I si cal, que li facin una carta, que li facin un dibuix, que potser no... Aviam, se'ls ha de donar espai perquè facin els rituals. A vegades nosaltres fem que, jo què sé, que els nens no els volem portar a l'enterro perquè és una cosa que marca molt, és molt dura, llavors li diem, l'avi ha mort, per això jo aquest matí no hi he estat perquè m'he anat a acomiadar. Ostres, tu t'has pogut acomiadar i a mi no m'has deixat? Com et sentiries si jo et digués que hem enterrat a una persona que estimes però que no t'ho he dit? Ja sé que pot semblar dur, ja sé que pot semblar difícil,
Però és que el dol és un procés de deixar anar i significar un aprenentatge. Incloure'l amb els rituals familiars d'elaboració del dol és una cosa fonamental i bàsica. Mireu, aquí acaba aquesta lliçó de com parlar de la mort. Llavors la propera lliçó que farem serà tota una sèrie de punts a tenir presents, una sèrie de temes per actuar amb cura, temes que nosaltres hem de vigilar quan parlem amb els nois, amb les noies, amb els nens, les nenes, sobre el tema de la mort. Una mica aquests exemples que dèiem, per exemple, dels ocells, d'aquests eufemismes tan mal trobats, avisarem d'altres coses que s'ha de tenir molt present. Molt bé, us espero a la propera lliçó, si voleu.